L'experiència de compra del teu client és el pal de paller de tot negoci local. Cal que els teus clients no surtin satisfets del teu negoci. No, el següent. Cal que tinguin una experiència de compra única i excel·lent. Per aconseguir això, no cal fer un desplegament de recursos i convertir el teu negoci en una mena d'espectacle de Hollywood. No, a vegades només cal centrar-se en petits detalls que poden fer que el teu client se senti únic i especial i que vegin lo important que és per tu que aquesta persona gaudeixi de tot el procés de compra. Per això serà important que facis accions que precisament transmetin aquest valor d'atenció personalitzada i de l'interès que tens tu perquè aquesta experiència sigui excel·lent, sigui única pel teu client. Com aconseguir això d'una manera relativament senzilla i en poc temps? Et dono 3 idees. Primera idea, establir un sistema de seguiment postvenda. Una senzilla trucada telefònica, un missatge de WhatsApp, un correu electrònic, contactant amb el teu client per preguntar-li com li ha anat aquell producte, si té algun problema, si té alguna pregunta o si aquell servei que li hem vengut li ha anat bé per allò que estava buscant. En definitiva, interessar-se pel teu client i interessar-se per com li ha anat la seva experiència amb el teu producte o amb el teu servei. Segona idea, prepara un petit detall per a aquelles persones que es gastin en el teu negoci una quantitat d'euros que tu creguis que és important. D'aquesta manera li estaràs agraint la confiança que ell ha tingut amb tu i mostrar-li que ell és especial, que no tots els clients són iguals, que ell és especial perquè li agraeixes aquesta inversió de diners que ha fet en el teu negoci. I tercera idea, identifica els teus clients VIP. Poden ser VIP per molts motius, perquè són clients de tota la vida, perquè són autèntics ambaixadors del teu negoci que es dediquen a fer difusió del teu negoci a tothom a qui coneixen. O bé perquè es gasten regularment molts diners, o pel motiu que tu consideres que un client pot ser VIP del teu negoci. Però sigui com sigui, fes-los saber com? Oferint-los una experiència de compra exclusiva, una promoció exclusiva, alguna cosa exclusiva per ells i que els hi ofereixis en moments assenyalats, com poden ser el seu aniversari, però com poden ser també el teu aniversari o el del teu negoci o alguna data que pugui ser especial pels dos, Nadal, algunes dates assenyalades, el que sigui. Però fes-los saber aquesta condició VIP que tu consideres que ells tenen i que per tu són especials. En definitiva, una mica el que recullen aquestes idees és que no tinguis por de mostrar als teus clients lo important que són per tu quan ells ja t'estan demostrant lo important que tu ets per ells. Aquesta reciprocitat no només et permetrà millorar aquesta experiència de compra, sinó que a més enfortiran la relació amb els teus clients i la seva fidelitat. Perquè sí, somriures a tothom. Tothom que entra per la porta un somriure sense distinció i sempre. Però a vegades també pot estar bé regalar alguna cosa més, perquè aquestes persones, o algunes d'aquestes persones, se sentin especials, no creus? I tu, com fas que els teus clients tinguin experiències de compra úniques i excel·lents? Comparteix aquí les teves idees, les teves propostes i fem que entre tots puguem fer créixer els negocis locals i de proximitat.